Els ritmos ayudantes de Santa Claus. Són els ritmos ayudantes de Santa Claus. S'espanta. Ahí. Vale. Stop it! Vale, vamos a fer. 1, 2, 3 i... Hola a tothom, soc la Marta i benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres featuring Diamond Power! I ara afegim a la Laura que no va poder venir a l'últim vídeo. És la... Sigue nadando, sigue nadando, nadando. Laura, estava en un viatge amb la Estava en un viatge amb la Dori i ens havíem perdut per anar fins a Castelldefels. Tenim tant. Castelldefels! És que... Oh my god! És que vam arribar a Castelldefels! Però és una oliva! No! Com és la... No! Shut up, Paul! En aquest vídeo, ahir se'ns va acudir la idea de fer Re-Creant portades de llibres de Nadal, perquè necessitàvem un challenge guai, una cosa guai per fer d'un vídeo de Nadal i l'havíem de relacionar amb llibres. Per tant, que hem... I... no recordo què estava dient. Estaves fent portades. Portades nadalenques, les recrearem, però a veure, no us emocioneu, és algo cutre, vale? Però és que és el nostre estil. No, és la millor portada que has vist. Uau, això és Diamond Power Fit. Ui, l'estàs menjant i ella no m'ha deixat menjar ja ves. I que comencin les portades. 3, 2, 1, go! Hola amics i amigues, mira, aquesta és la sala d'audiovisuals a l'Escola Violai. Vam enganxar això... Oh, fuck. Ali, para que no hi ha bateria. Pregunta't on és. Aquest xaval s'ha acabat de home. Ai, portes una tela, treu a menjar, que portes una tela entre les mans. No, jo porto això, és I jo porto una bufanda. La pala és ella. No, no m'estàs pujant, sí. Tu ets el de la pala, no? Que com hi havia un que tu també. 3, 2, 1. No riguis. Estàs seria. No es veu molt. Alicia, et prepares per... L'Alicia va fer el seu moment de glòria. Què cony esteu gravant? Entra avui a recomanacions de llibres i ho sabràs. On està? És una massa de rara. De moment, espera, que està com... Espera. Ja, vas a picar. Una cara d'espantada. Vale, aquesta és... Mira que fada. Ah, clar. Però, i apropa't. És com el no! Els cabells. No, els cabells... A veure, espera un moment, deixa'm. Vale. Festica la cara. Espera. Ara, estan totes.
Ai, així estàs mona i tot, tio. Sembles una iaia retard. Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. Espera't. Com fan els genolls, va, És que estan... T'has de posar aquí. 3. Ai, que mal... Bueno. Vale. 3, 2, 1. Està fet. Digue'm el programa. 3, 2, 1 i... Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. Espera, que no s'enfoca. Que fea. És que... 10! Jingle bell... Oh, hòstia! Jingle bell... Jingle bell... Som els dos Grinch. You messing with us, you're going down. Ens jutja, té una vida de jutja. Quina és, ara? Jutjadora. On està el Grinch? Ara quins són els teus sons, el being de Grinch? Saps la història del Grinch? El Grinch és el que va robar la Navidad, al Nadal. Ah, sí, vaig veure la pel·li. How the Grinch stole Christmas. Espera, has d'apropar-te més, Has de veure... That look... It's molt... Tu l'has atrasadíssima, tio. 3, 2, 1... Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. Mira la Marta. Sembles com una persona... Sembles un oso, saps? Ho, ho, ho. Marta, tia. Que putet. És superdur això, en sèrio. Per fer una foto. Vale, amics. Help! Oh my god! Està així, no? Això és el sac, se suposa que és el sac la motxilla. Ai, no puc treure el monyo, cony. Estava com... El peor està desactivat. Però que amb el vídeo queda apropat. 2, 1... Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. Whip! Nay, nay! Now whip! Whip! Nay, nay! No! Juju on my beat! Juju on my beat! Juju on that, juju on that, juju on that beat! Now, now! Drive! Hey! Juju on that, now! Hey! Don't stop! Hey! Don't stop! Hey! Juju on that beat! Hey! Juju on that beat! Bandida! Corazón. Calla. La vida tota la seva vida que mira per youtubers. Perquè tinc el cabell. Però nosaltres no portem pantalons de pijama. Oh my god! Sabem que és una altra persona, però és l'Alícia amb el cabell curt. Jo també tinc més Jo sóc la Laura. Jo tinc l'orgull més curt. La dignitat, no, perquè no tens... Després de veure aquestes superportades de llibres, sabem que us heu quedat esmaperduts, corpresos, quines altres coses deia l'Helena? Amb boca barat. Ha sigut brutal, ho sabem, si voleu veure més vídeos amb Diamond Power, molt vale, Laura,